Soc Toni Cabré, professor d'escriptura teatral, i us plantejo un taller de monòlegs i diàlegs teatrals. Per tant, serà un taller bàsicament pràctic, que escriurem textos que serveixin perquè a l'escenari es puguin representar. Ja sabeu que els textos teatrals són textos que necessiten actors i actrius que els diguin, però també necessiten algú que escrigui allò que aquests actors i actrius diran. És a dir, que intentem primer personatges i situacions i aquests personatges i situacions els fem parlar. I per fer-los parlar treballarem amb tres eixos bàsics. Qui parla, com parla i què diu. Són les tres coses que farem en aquest taller. I per tant practicarem molt perquè els textos que escrivim puguin dir-se des de l'escenari i puguin emocionar, interessar o divertir el públic. Apunteu-vos en el curs, que segur que ens ho passarem molt bé.